ara a l'agost hem decidit que els divendres sortirem pel barri perquè la gent sàpigui que estem emprenyats i que això no és un atac contra un grup concret de funcionaris o un grup concret de treballadors, sinó que és un atac contra tota la població i que les retallades li tocarà a tothom.